L'Ajuntament eleva al ple l'aprovació de l'expedient per a la contractació de la nova concessió del servei d'autobusos. Aquest és el primer pas per a un canvi de gestió que passa d'un model de societat mixta a la modalitat de concessió. En l'actualitat, l'Ajuntament gestiona el servei de forma indirecta amb un contracte amb una societat mixta formada per Transports Municipals de Gara i l'Ajuntament de Terrassa. La Corporació Espanyola de Transporte S.A. del grup Avanza disposa del 80% del capital de l'empresa, mentre que l'Ajuntament decideix sobre un 20%. Amb la nova concessió, el servei passarà a gestionar-se a través d'un operador privat al qual se li transfereixen els riscos d'oferta i demanda. Això suposa diversos avantatges com una menor fluctuació de les aportacions municipals, ja que es fixa un preu i s'adjudica per un període de 10 anys. L'operador privat aporta solucions tecnològiques avançades en la gestió i desapareixen les limitacions legals per a la contractació de personal, materials i despeses sobrevingudes. Amb la nova contractació del servei d'autobusos urbans, que podria entrar en vigor d'aquí a 2 anys, comportarà una remodelació de tot el servei i l'augment de freqüència i línies. D'altres punts, el pròxim ple que fan referència al transport públic és el finançament per a la compra per 350.000 euros de 2 microbusos. Per tot això, també s'aprova una nova pròrroga amb TMS per completar el servei fins a la nova concessió. En el pròxim ple, l'Ajuntament també aprovarà la pròrroga del caducat Pla de Mobilitat Urbana fins a l'aprovació definitiva del nou pla, que tot just ara es troba en fase de prediagnosi.